Mayal en Etamaribel. Maialen eta Maribel, zuek gaztetan pixukide izan zineten Bartzelonan, ikasle garaian. Urte asko pasa dira, mende erdia bai. Orain zartu zarete, 70 urte dituzue, eta berriro ere elkarrekin bizitzen jartzea, pentsatu duzue. Pixukide zarete berriro. Bartzelona zoroimen dotore askoa, baina kanbiatu da guztiz bertakoa. Artea ta fasiona deusez doakoa, ta kamarak trumilka lepoan kakoa. Iri hau jada ez da zaharrentzakoa. Recara no ta conec que diguis aquestes coses, amiga, no te crec allò que ara m'exposes, parell que no ets no res. Sé on és, te vull tornar a veure dreta, com en aquell temps passat, que quan eres joveneta te menjaves la ciutat. Ikusten nituen hemengo ta hango, zientzia ta artea edo zeritrago, orain gerriko mina ta erren bizango, eta zu pixukide nik zugana txango. Lene oskorra oain gutxio etzera izango. Arba que son caparruda i això no ho poden negar. Jo et vaig oferir ajuda, no em volgueres escoltar. Tot el món te feia nosa i sorties fora to. I ara mira'm jo, estic feta una rosa. Jo veig ara el teu fracàs i te mostraré la bo que si m'haguessis fet cas ara estaries com jo. Que si m'haguessis fet cas ara estaries com jo.
Que no tenc cirurgia, no ensenguis ara què foc. Jo he viscut a poc, assaborint cada dia. En canvi, tu jo volies sortir sempre i treure pit. I acabaves tots els dies amb algú a dins el llit i ara tens el neguit. I això no m'ho has de retreure, que t'he d'acompanyar al llit ara per arribar a jeure, que perquè vagis a jeure jo t'he d'acompanyar al llit. Beti izaten nuen norbait inguruan, ni adina politik ez baizen munduan, ta beti bazen norbait izaren barruan, ta berrogeita marrurteren buruan, orain dikin zer egiten dua. Això no era enveja, això era admiració, perquè el meu cor batalla amb una amistat millor. En la nostra jovenesa varen compartir moments, el temps. Això és el major tresor, i en què es breu el futur, el manco jo t'endré tu, i tu m'atendràs a jo, i jo t'atendré a tu, i tu m'atendràs a jo.